Vam fer un documental que es deia Poble Rebel, que analitzava les lluites a Catalunya del 73 fins a l'actualitat, i vam veure que hi havia una lluita, que és la lluita d'en Pedro, que era bressol de moltes altres lluites, i de la que no se'n podia fer només 5 minuts en un documental, sinó que s'havia fet un documental sencer. Hem estat 14 mesos seguint sobretot en Juanjo. Seguir en Juanjo no és una cosa fàcil, perquè un dia pot estar en 4 mobilitzacions diferents, i per això la seva lluita és, i la lluita d'en Pedro s'ha convertit realment en una de les lluites més estimades a Catalunya. Jo no crec que ningú que estigui aquí em portarà la contrària. És una lluita on s'han trobat moltíssimes lluites, on molta gent ha conegut formes per afrontar casos tan complicats com el que ha viscut la família Álvarez Tesso. Muchísimas gracias a todas y a todos por la asistencia y por el apoyo que nos dais. Vosotros decís que nosotros somos una base importante de los movimientos sociales, pero es que nosotros sin vosotros no seríamos absolutamente nada.